Som a les Corts, un barri amb una gran zona verda, la del Camp Nou, l'estadi amb més capacitat d'Europa. Pot acollir uns 100.000 espectadors i té una superfície total de 50.000 metres quadrats. Aquesta gespa, la del Camp Nou, que va ser inaugurada l'any 1957, ha acollit els millors èxits del Barça, però també concerts multitudinaris com el de Frank Sinatra, Michael Jackson i Lluís Llach. Avui farem un passeig pel camí particular d'un home que quan era nen recollia pilotes al Camp Nou i anys després va convertir en el president del Barça més votat en la història del club. Bon dia, president. Bon dia. Com anem? Molt bé, i vosaltres? Abans de res, bé, gràcies. Contents de ser aquí. Moltes gràcies. Abans de res, com li he de dir avui? President, senyor Rossell o Sandro? Sandro, per favor, Sandro, perquè si no em fas gran. Ah, faig gran. Sí, em fas gran i encara no tinc edat per senyor res. Doncs Sandro, on som? Ubiquem a la gent. Ara mateix on ens trobem? Bé, ara estem aquí on conflueixen les dues arribades dels vestuaris i el túnel que va cap a la gespa del Camp Nou, on els nostres jugadors i els jugadors contraris, just abans dels partits, doncs aquí estan concentrats, parlant-se els uns als altres, si és que són amics entre ells, amb molt ambient i escoltant ja el clam del Camp Nou, esperant a sentir l'himne i surten cap al camp. Què se sent, Sandro? Què sent la gent com a jugador, com a president, com a seguidor, quan passes abans del partit per aquest túnel? Bé, els nostres jugadors són molt professionals i, per tant, ells deuen estar amb la concentració que qualsevol jugador i professional de l'esport requereix abans d'un partit, no? I els altres tots amb aquella cosa aquí a l'estómac de veure si guanyarem, perquè, malgrat que quasi sempre últimament, gràcies a Déu, guanyem, doncs, vulguis que no, al culer històricament sempre tenim allò de ai, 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 Són patidors. I abans del partit, doncs, passa allò, ai, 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 de fet, quan encara anem 2 o 3-0, encara estem ai, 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 ai. No, és que de veritat, Bé, però això forma part del nostre ADN, de la nostra manera de ser, que també està bé. Això normalment, clar, està concorregut. Jo no sé si tu tens moltes oportunitats d'estar per llocs com aquest i estar tranquil, relaxat. I en què penses? Ara mateix en què penses? No, ara sí, ara estic supertranquil, relaxat i escoltant el que tu deies, pujant les escales del túnel, doncs pensava, ostres, imagina't això. Fa 40 anys baixàvem per aquí, clar, no estava tan ben decorat, diguem, no? I no estava tan maco com està ara. Fes-me el retrat d'aquella època, quan baixaves a recollir pilotes, que eres un nen. Bé, tot això era més de ciment, no? I no estava tan guarnit, no? Guarnit i amb les banderes i tot això com està ara. Però vaja, la sensació devia ser la mateixa que deu tenir qualsevol recull de pilotes avui que tenim aquí al camp, no? Perquè els nervis, aleshores sí que jo tenia nervis, perquè arribaves i deies ai, si em surt una pilota i no li dono bé, perquè en aquella època era l'època del Johan Cruyff, del Reixac, de l'Asensi, i dic, i si no els hi dono bé la pilota, aleshores la bronca que em caurà serà important. No, però bé, tot anava bé i la veritat és que era una sensació fantàstica perquè és quan et creus, almenys com a nen, et creies que alguna cosa feies, no? Perquè l'equip guanyés i et senties important. I aquell nen va pensar mai que arribaria a estar així 40 anys després i que seria president del Barça? No, en aquella època no pensava això. En aquella època el que pensava, com tots els nens de Catalunya, és que volia ser jugador de futbol del Barça, clar. Però vaig fer les proves aquí al Barça, com quasi tots els nens de Catalunya fan, no? Aleshores havies de retallar un trosset de diari, enviar-ho, vaig enviar-ho, com tothom. Tu o els pares? Vull dir, va ser tu, la iniciativa va ser teva o va ser els pares? Sí, meva. El pare suposo que em va ajudar, no me'n recordo, però suposo que em va ajudar a comprar el sobre, el segell, perquè aleshores no hi havia ni internet, ni e-mail, ni res, un altre món. I un dia rebies una carta del Barça, ja la il·lusió de rebre una carta del Barça a casa, venies aquí amb molta gent, amb molts nanos, et feien les proves, i jo vaig fer les proves i no les vaig passar. Perquè no servia. O sigui, sí, jugava a futbol, però era més aviat molt normal, molt del montón, que es diria, no?
i per tant no vaig poder arribar a tindre el somni de ser jugador del Barça com suposo tots els nens de Catalunya tenen, però després et refàs perquè segueixes sent soci, segueixes sent aficionat i creus que pots ajudar el club des d'unes altres vessants, no? Doncs fem una cosa, cap allà no anirem, perquè estan els jugadors, bueno, no hi són, és cap on els jugadors, anem cap a aquell estuari, me l'ensenyes? Anem A veure si encara trobem els records d'aquells anys. Era per aquí, oi que sí? Sí, per aquí. Era aquí? Sí, aquí. A veuràs. Passa, per favor. Gràcies. Caram. Com està això? No ha canviat, jo diria que no ha canviat gens. Ara feia molt que no entraves? Molt. Sí? 40 anys. 40 anys. No, impressionant, eh? Saps allò que se't posa una mica... Sí? Sí. Home, la cara? No, La brutal, cara que has fet és de... No. I veig que aquí no hem fet cap reparació ni hem fet cap inversió. Ho hauríem de mirar perquè... Per què? Potser té un punt retro? Sí, Mira, no, m'encanta. digue'm una cosa, tu haguessis entrat aquí, ho haguessis vist reformat? Sí, aquesta no seria sensació el l'haguessis mateix, tingut. no Què seria el feies aquí? Vinga, imaginem un Sandro petit, que entra per aquí, llavors què fèieu? Bé, doncs, veníem aquí, aquí teníem uns xandalls, no? Uns xandalls d'aquells de cotó sense cap marca, perquè era blau. Blaurana? No, tot blau. I d'aquests antics, molt retros, sense marques, ni sponsors, ni marques, ni res, perquè era una altra època, era quan el club s'aguantava bàsicament amb els diners dels socis i prou. El 80-90% del pressupost era tots socis. Ara no, ara és un 10%, imagina't com ha canviat, no? Però aquí ens posàvem el xandall, venia el coordinador de recollir pilotes, i aleshores ens deia, nanos, cap a fora. I era el moment que tots estàvem aquí com nerviosos i sortíem tots cap a fora i ens distribuïem pel camp i a recollir pilotes. Quants nens us arribeu a ajuntar aquí? Aquí devíem ser uns 20. Devíem ser uns 20 nanos, sí. I de què parlàveu? Què comentàveu? Bé, sempre tenies algun amiguet. El meu company de recollir pilotes era una persona que encara la veig ara, sí, que es diu Gonçal Lloberes, i vam parlar amb ell, no sé de què parlàvem, sincerament, perquè fa tants anys, però suposo que parlàvem del Reixac, de l'Ascensi, del Curí, del Sotil, de tots els nostres ídols, no?, d'aleshores. Dius ídols, però hi havia algun en especial que t'agradés més? A mi m'agradava molt el Sotil. A mi m'agradava molt el Sotil, a més, ara de gran he parlat amb ell per telèfon diversos cops, fa molta il·lusió, perquè va ser la primera persona que em va regalar una samarreta del Barça. I això doncs queda, sempre et marca, no? Et marca moltíssim. I la tenia penjada a l'habitació de casa, tota la vida. Ara t'imagines els nens que recullen pilotes. És maco, això. Anem a veure aquí un moment. Com feies això? Què fèieu? Quin era el procés? No sé, bambes, calces? No me'n recordo perquè suposo que els nervis devien ser... Però vaja... Tot igual, les piques... Tot igual, sí. Te'l seu encant. Sí, és increïble. Pilotes, però també eres un nen que jugaves a futbol. Sí, quan t'he explicat abans que no vaig passar les proves del Barça, no servia per jugar al Barça, però sí em van acceptar per jugar a la penya barcelonista Collblanc, aquí, que tenia la seu social aquí al costat, amb un bar que es diu Bar Llobet, que encara existeix aquest bar. I sí, anàvem a jugar per tots els barris de Barcelona, des de la Mina, vam anar a la gimnàstica iberiana, vam anar a les viviendes del Congreso, anàvem per l'Eixample, a diferents camps que aleshores existia, també al carrer Urgell, on està l'escola d'enginyers, molts camps de Barcelona que suposo que la majoria encara hi deuen ser, no sé si s'hauran reconvertit en zones verdes o el que sigui, però anàvem a molts camps a jugar i la veritat és que era una experiència. Allò em va ajudar moltíssim a conèixer Barcelona, conèixer molts barris, saber que existia camps no tan macos com el Camp Nou, que hi havia vestuaris, recordo a Viviendas del Congreso,
que jugàvem en aquell camp que estava rodejat de cases, que et canviaves amb unes cases privades, amb uns apartaments d'algú que et deixava la casa per canviar-te. Eren coses molt autèntiques. Jo ho recordo amb molt carinyo perquè era una època de Barcelona just començada la democràcia, just encara no havia començat, però ja hi havia una obertura. La veritat és que va ser una època, una etapa a la meva vida molt feliç. I fent molts amics, molts coneguts, que encara em trobo. Ara trobes de repent gent a llocs que vaig, que Sandro, te'n recordes quan jugàvem junts allà, que ens vam conèixer, que jugava jo a la Guineueta o a la Barceloneta o a la gimnàstica iberiana o a l'Ibèria, el que fos, i és gent molt autèntica i molt maca. Quan ets petit, la visió a vegades ho magnifiquem tot molt. Sí. Com recordes tu la teva visió de Barcelona? Ja no al camp on jugaves, sinó anaves cap allà a jugar on fos i com veies la teva ciutat? Tu com pensaves que era el lloc on tu vivies? A mi m'agrada molt, m'ha agradat sempre molt, soc un enamorat de la nostra ciutat de Barcelona, em considero molt barceloní, m'agrada molt viure a Barcelona, el que es diu urbanita, a l'asfalt, m'encanta. Després m'agrada molt el cap de setmana anar al camp, m'agrada molt la muntanya, però per viure, Barcelona ciutat. I a més, ja et dic, gràcies al futbol vaig tenir l'oportunitat de conèixer-la bastant bé. Després, quan em vaig fer més gran, ja tenia una Vespa i anava amb la Vespa als camps. I per tant, crec que la conec bastant bé. Conec molt bé molts barris que, pel que sigui, hi ha molta gent que es mou només en el seu barri. Doncs jo vaig tenir la sort de poder conèixer molts barris de Barcelona i disfrutar-los. Doncs jo aprofitaré que estàs aquí. Estàvem aquí al vestuari, aquí us havíeu canviat ja aquests nens, aquests 20 i tants nens, i ara sortim a la gespa. Ara ens queda el coordinador i anem cap allà. Ensenya'm aquella banqueta, no? També teniu banqueta allà fora, al camp? No, seguim amb coixins que ens donaven, uns coixins per no mullar-nos perquè la gespa estava molla. Les obres de construcció del Camp Nou van començar el 1954 i es va inaugurar 3 anys després. Tot i que el seu nom oficial era Estadi del Futbol Club Barcelona, popularment va adoptar el nom de Camp Nou pel fet de substituir l'antic camp de les Corts. En un principi, al Camp Nou hi cabien 93.000 persones. Avui, amb més de 99.000 localitats, és l'estadi amb més capacitat d'Europa i té la màxima qualificació que la FIFA pot atorgar a un estadi. Però els rècords no acaben aquí. Al Camp Nou hi tenim el museu més visitat de Catalunya, el Museu del Barça, on socis i aficionats gaudeixen de sensacions úniques tot recordant la història d'aquest club, que també és la de Catalunya. Aquí podrem emocionar-nos recordant el present més recent i la història d'un club que és més que un club i que forma part de les nostres vides i, com no, la del seu actual president que ha triat el Camp Nou com a inici del camí particular per la seva Barcelona. On seies quan tens aquí pilotes? Normalment em posaven al lateral, em posaven en qualsevol... Mai vaig estar darrere les porteries, sempre em van posar en uns laterals. I diverses vegades aquí davant de tribuna, però em posaven dels 4 que ens posàvem aquí a les línies laterals. Aquest coixinet aquí? Coixinet, assegut o ajupit o agenollat, sí, i atent que t'arribés una bola i... Una feina complicada, complicada. No tothom potser si ara em posessin a recollir boles no sabria molt bé a qui li havia donat la bola, vull dir que... Els primers dies costava perquè estaves al costat dels teus mites i et dedicaves més a mirar passar el Sotil, el Reixac o el Cruyff, que no estar atent a la bola, no? Però després has de pensar, no, t'has de concentrar en la bola i no en els teus mites. Et feies el xulo al col·le després? Una mica, sí. M'ho imaginava, Què els hi deies als companys? Els hi feies així? Els hi feia dentetes, clar. Sí. Sandro, recordes la primera vegada que vas venir al Camp Nou? Sí, la recordo, i com a soci, amb el meu pare, amb el meu avi, amb el meu oncle i el meu cosí, que veníem tots junts després de dinar a casa els avis. Els diumenges anàvem a dinar a casa els avis, aleshores jugava més d'hora, a les 5 normalment, o 4:45, i teníem la localitat. Per allà veus on diu la M i la U? Sí. Doncs una miqueta més cap a l'esquerra, allà teníem la localitat. Però eren bancs tipus això, bancs que no hi havia cadires i aleshores ens apretàvem tots, que hi havia molta gent. I recordo el primer partit va ser el debut del Cruyff contra el Granada. I recordo aquell partit com el primer d'haver estat aquí. Segur vaig estar abans, però que recordi jo aquell partit.
on més el podem trobar a Barcelona? Que no sigui aquí. Què t'agrada de Barcelona, de la ciutat? Quins llocs són els teus llocs? Potser dels meus llocs preferits és la carretera de les Aigües, perquè m'agrada molt anar-hi a córrer, m'encanta, i a més el visual que tens, la vista de la ciutat és extraordinària. M'agrada molt la Diagonal, m'agrada molt passejar per la Diagonal, també a vegades per les nits hi vaig a córrer, fins al Parc Cervantes. M'agrada moltíssim la Rambla Catalunya, m'agrada molt passejar per la Rambla Catalunya. Després m'agrada molt Ciutat Vella, m'agrada moltíssim ara per Nadal anar a la Fira Santa Llúcia, i vaig amb les meves filles, anem a comprar els caganers de moda cada any. M'agrada molt el Port Vell, no sé, el Port Olímpic també. És que m'agrada tot, sincerament crec que tenim una ciutat que és una meravella, i de fet tothom que ve, tots els estrangers que venen, es queden enamorats de la nostra ciutat, no? És un privilegi. I quan venen amics, a nivell personal, no em refereixo a coses oficials, a nivell personal, què els ensenyes de Barcelona? T'ho demanen ells o tu els dius, un moment, que com que vull presumir de ciutat, us portaré? Bueno, els hi faig, quan venen amics que venen i es queden a casa, els hi fem la ronda, diguem. A vegades els acompanyem, la majoria de les vegades no, i els hi fas la ruta. Doncs la Sagrada Família, la catedral, el port, els museus, etc. Sé que el teu pare, quan éreu petits, us va fer una ruta per Barcelona. Explica'm això. Deia que no la coneixíeu suficient. Sí. Va ser exactament una mica parlant del tema de la Sagrada Família. Ens vam donar compte que vivint a Barcelona hi havia molts llocs que no coneixíem. Éreu molt petits, per això. Molt petits, sí. Érem 4 germans. I aleshores el meu pare es va inventar que cada 15 dies sortíem a una casa que teníem a la Costa Brava, i cada 15 dies ens quedàvem a Barcelona. I els que ens quedàvem a Barcelona, coincidint amb el partit del Barça, per suposat, doncs fèiem un programa que es va dir Descobrim Barcelona. I ell va fer un àlbum de fotos, i cada cap de setmana anàvem al Parc Güell, a la Sagrada Família no hi vam anar, però era la visita i mitja aquesta que deia, perquè aquell dia no sé què passava, si estaven amb obres, no sé què passava. Vam anar al Museu Picasso, al Museu Miró, a la Fundació Miró, a visitar tots aquells llocs que habitualment la gent va i tu no hi vas perquè ho tens al costat de casa. I vam fer un any, una etapa de descobrir Barcelona, i crec que recordo que va fer un àlbum fins i tot de fotografies que deu estar per casa dels meus pares. The music saying, gotta take chances, go ahead, just do it, and trust yourself. On em portaràs ara de Barcelona? Ara et portaré a un lloc que jo recordo amb molt carinyo, i a més és dels llocs que m'encanta també anar-hi, que abans, mira, m'he oblidat de dir-t'ho, que és els mercats de Barcelona, perquè tenim una ciutat fabulosa amb la xarxa de mercats que tenim, que és un lloc de vida, un lloc d'ambient, un lloc de trobada, que a més els productes són frescos. A mi m'encanta anar al mercat perquè de petit acompanyava la meva mare al mercat, a les parades, jo portava la bossa, i m'agradava molt anar amb ella al mercat, a més de que després sempre passàvem per la parada dels Carmels, i la persona dels Carmels sempre em donava un Carmel i aprofitava per agafar el Carmel, no? Perquè a més és un lloc d'opinió. Jo sempre li pregunto a la meva mare: mamà, què diu el mercat? I què diuen de mi? Què diuen del Barça? No, què diu del Barça? Què diuen del Barça? A mi això no... Però t'ho diu o no la mare? Sí, la mare em diu, no, tranquil, que diu el mercat que el Barça va bé. Si el mercat diu que el Barça va bé, és que va bé. I si diu que el mercat diu que el Barça no va bé, preocupa't, perquè vol dir que no va bé. El mercat és el pols de l'opinió pública de la ciutat absoluta. Doncs vinga. Sandro, et mous en cotxe normalment i condueixes tu? A mi el que m'agrada de debò és anar amb moto, El que passa que ara, per el fet de ser president del Barça, doncs vaig més amb cotxe, però perquè la gent allò de veure el president del Barça amb moto, però a mi el que m'agrada de debò, i tota la vida he fet anant per la ciutat, és anar amb moto. També agafes transport públic o no?
Metro, bus... Sí. De fet, a mi m'agrada molt amb el metro, amb el tren de Sarrià, concretament. Com és la teva visió de Barcelona? Quan vas amb cotxe, amb moto, amb transport públic? Què t'agrada mirar? En què t'agrada fixar-te? M'agrada molt mirar tots els edificis de la ciutat perquè a mi el que m'hagués agradat hagués sigut ser... No m'hagués agradat, vaig estudiar a ESADE, vaig estudiar la carrera d'empresarials per ESADE, però vaig tenir molts dubtes de fer arquitecte, perquè m'agradava molt el dibuix tècnic i l'arquitectura. I la veritat és que m'encanta tota la part urbanística, m'agrada molt els edificis, els moderns, els antics. Els edificis m'agrada molt anar-los mirant, la veritat. Mira, ara, ens aturem un semàfor. Veus molta gent amb samarretes, bufandes, gorrs del Barça. Sí. Què sents com a president quan veus això? Orgull. Orgull de pensar que som un club molt local, molt de Barcelona, molt català, però molt global. Perquè no és només aquí a Barcelona que veus samarretes del Barça pel carrer, veus a qualsevol ciutat del món i a qualsevol racó del món doncs sempre veus algun nen amb la samarreta del Barça. I sobretot m'agrada molt i encara em sento més orgullós quan el que porta la samarreta és un nen, perquè nosaltres volem ser el club dels nens arreu del món. La veritat és que és un gust. Entrem per allà? Sí, perquè aquí hi ha 4 entrades i les 4 em sembla que són bastant principals. Millor que entrem per allà perquè hi ha una cosa que no t'havia dit. Què? Ai. Està aquí la teva mare. Hòstia. És que he pensat, si anem a comprar al mercat que ell comprava de petit, hem d'anar amb qui anava de petit. Doncs vaja. Bon dia, Los! Com estem? Què fas tu aquí? I tu què fas aquí al mercat? Home? És que no ens vaig al mercat. No. Què fas? Avui anem a comprar amb tu. Amb tu i amb ell. Ja. Vale. Pues de pas el faré pagar. Ah, sí? Pues que pagui, no? Que és el president, oi que sí? Clar, que pagui el president. Barcelona és una de les poques ciutats del món que pot presumir de tenir una xarxa de mercats distribuïts de tal manera que tots els barris en tenen un a prop. En total, Barcelona disposa de 39 mercats alimentaris amb uns edificis que són un reflex de la història de la ciutat. Un dels més populars és el Mercat de Sant Josep, conegut com la Boqueria. Inaugurat l'any 1840, tal com el coneixem ara, és el mercat més gran de Catalunya, el més variat perquè fa l'oferta alimentària i el més visitat pels turistes. Però el Sandro ens ha portat fins a un altre mercat, el que forma part de la seva vida, el de Galvany. Situat al carrer Santaló, al barri de Sarrià-Sant Gervasi, es va inaugurar l'any 1927 i és un mercat on s'hi poden trobar tots aquells productes necessaris per tenir una dieta equilibrada. Però també és tot un monument artístic de la ciutat per la seva estructura metàl·lica i els seus grans finestrals de vidre. Però aquesta majestuositat arquitectònica contrasta amb les històries quotidianes que s'hi viuen a dins. Històries humanes, com la del president del Barça, Sandro Rosell. Quin plat li agrada al Sandro? Què li cuina vostè? L'ou ferrat li encanta, és el que més. Sí. I de petit menjava bé o no? Ui, massa. Massa menjava? Sí. Fixa't tu. Mira que quan vaig anar a portar el parvulari, aquí, Sí. Què passava al quan vaig parvulari? anar a portar el parvulari al Petit, la directora em diu, escolta'm, aquest menja tant com el Sandro Perquè i si m'has no de pagar doble. Com era el Sandro de petit? Ui, si ho explico tot. No, Sandro, ara no parlo amb tu, ara parlo amb la mare, Com era de petit el Sandro? Era molt travies. Digue't aquí. Molt travieso. Era un noi... Molt travieso, però molt bon nano. Estudiós? Sí, era estudiós, però amb un límit. I jo va arribar un moment que li vaig preguntar a la directora del parvulari, i li deia, escolta'm, el Sandro no fa deures, no. I saps què em van contestar? No ho diguis, això. Digue'l, No ho digue'l. diguis. Digue'l, Dolors, digue'l.
saps què em va contestar? Diu, per què vols que faci deures o estudi si no cal? Perquè ho entenc perfectament tot. Diu, ja no li enviem, no li cal. I què suposa per vostè ser la mare del president del Barça? Ara amb el cor en la mà, digui'm la veritat. Què suposa? No ho sé. No ho sé. No ho sé el que suposa. Home, és una alegria, a veure, és una alegria, una satisfacció de veure, i ell, que està tan encantat d'això, nosaltres també. Però jo m'hagués agradat més que s'hagués quedat tranquil·lament a casa, fer vida de família, amb la seva família, amb nosaltres, amb tot. Però, Però és maco, això. Molta gent, Dolors, molta gent voldria que el seu fill fos president del Barça, eh? Molta gent voldria això, eh? No, però no cal ser president del Barça per ser una magnífica persona. Que ho és, segurament, el Sandro, clar. Per mi sí. A veure, els meus 4 fills són estupendos, Tots. El que passa que ell ha arribat a president del Barça i els altres l'ajuden i l'acompanyen. Això és maco. I són molt macos, tots. I sobretot sempre els vaig dir a tots. No facis mai als demés el que no t'agrada que et facin a tu, encara que els demés t'ho hagin fet. Un bon consell, president? Ja ho veu. Doncs, escolta'm, Li s'ha dit tota la vida, això. jo no ho acabaria de millor manera, això. Sí. Moltes gràcies per venir aquí al mercat, amb nosaltres, amb les càmeres, amb tothom. Al mercat vinc sempre. Però amb nosaltres, que és més complicat. Gràcies, Dolors. I enhorabona i per molts anys amb aquest Quina fill. sorpresa, Faries, per favor, un autògraf al meu fill, que és del Barça. I fins aquí el camí particular de Sandro Rossell, un home que veu la ciutat amb 2 colors, un president d'un gran club que veu en Barcelona molt més que una ciutat. The ocean meets the sky, I'll be sailing.